Perfectament, o sigui, l'alimentació d'una criatura en una època de creixement ha de ser molt completa. Llavors, clar, si tu li dones de bon menjar perquè el nen creixi, perquè es faci gran i mengi la seva proteïna, tot el menjar que tu li aportis, no? La fruita, la verdura, les pastes que els encanten, no? Tot això està molt bé perquè els nens creixin, però crec que hi ha una manca d'alimentació natural calòrica en el moment de cremar el fer esport. Un aliment calòric que sigui energètic és la fruita seca, perquè la fruita fresca aporta líquid, aporta vitamina i aporta aigua, però la fruita seca ens aporta calories i energia abans de l'esport, perquè la cremen durant l'esport. Per tant, si dones un berenar, que pot ser un sàndwich simple de qualsevol cosa, de pernil en dolç amb pa amb tomàquet, dona-li una mica de nous, dona-li un plàtan amb nous, si no, però al millor unes avellanes, unes ametlles, unes nous, una mica d'aranda, no? Per exemple, que és el que diem nosaltres nadiu, no? Això, si els hi agrada, a dintre d'un iogurt, totes aquestes petites coses ajuden a donar energia, van molt bé. La fruita seca, la més nutritiva, és la natural. Sempre s'ha dit que el no torrar-la sempre t'aporta més quantitats de nutrients, o sigui, en aquest cas, de calci, per exemple, o d'omegues, etc. Què passa? És més difícil de digerir la fruita crua que la fruita torrada. És més difícil de digerir, però és més sana. Els naturals i els torrats, però els fregits hem dit que aporten més greixos i que a l'aportar més greixos tampoc és necessari, no? Quin és, per exemple, un fruit sec, una fruita seca, fregida i que aporta més greix? La macadàmia. La macadàmia és aquesta, veieu? La macadàmia és una nou boníssima, la crua. Però la fregida i salada, que és aquesta, ens aporta més greix, no és necessari. Igual que això, tenim, veieu, l'ametlla fregida. L'ametlla fregida també ens aporta més greix i sal del normal. No és necessari. Per un nen que estigui fent esport, greixos i sal no. No els aconsello. El dàtil natural, sense sucre, natural. El dàtil aporta moltíssima quantitat d'energia, liti i magnesi, que és imprescindible a l'hora de fer esport. El dàtil, què és això? Un dàtil matjul, que a més és de nova temporada i ha arribat nou. Aquest dàtil els hi va fabulosament bé a l'hora de fer esport, però clar, criatures petites, a qui li agrada el dàtil? Aquest és el problema, que no tots els crios els hi agrada segons quines coses.